Aquest cap de setmana, del 27 i 28 de desembre, es representa aquí el Casal de Cultura de Valldoreix, el Pessebre Vivent, interactiu i benèfic. Durant l'obra teatral, el públic pot participar en diferents frases i també entregar un aliment al Nen Jesús que després l'Església de Sant Cebrià distribuirà a Càritas. Al meu costat tinc la Trini Escrihuela, que tots la coneixeu, la directora del grup de teatre Espiral de Valldoreix. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda i bones festes a tothom. Avui feu una representació més d'aquest Pessebre Vivent, sí, que se li diu interactiu solidari. Explica'ns una mica per què se li diu així. I benèfic. I benèfic. Exacte. Doncs perquè fa molts anys em vaig inventar doncs, això, perquè fos interactiu, perquè tot el públic hi participa, forma tot, tothom té un petit guió en el programa i tenen frases que assagem prèviament, perquè ha de quedar bé això. I després benèfic, doncs perquè tothom porta menjar, un present per al Nen Jesús que després Càritas distribueix des de la parròquia de Sant Cebrià. I bé, doncs vam començar això l'any 2001 aquí, a Valldoreix, i fins ara. Estem molt contents. Tothom puja a portar un present al Nen Jesús, però a més hi ha frases que tot el públic diu en veu alta i també quan hi ha unes frases designades als laterals dels passadissos, doncs que quan Josep i Maria passen demanant posada, doncs els fan fora amb frases molt dures i contundents. I una flossadeta, que ens la donaríeu. Tenim tot ple. Vull agrair també la col·laboració de Pentagrama, l'Eduard Araujo, que diu un fragment del poema de Nadal, la Joana Vilaplana, que ens dirigeix sempre la coral, que està formada per cantaires de les nostres corals d'aquí de Valldoreix, i bé, em sembla que no... I a tot el públic assistent. Tot el públic assistent, sí, moltes gràcies a tots, perquè la col·laboració cada any és més important i recollim molt de menjar, i bé, Càritas estan molt contents d'aquesta recollida. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres.